Els anys 20 van ser un temps de convulsió social a Catalunya. La crisi econòmica i l'organització del proletariat van provocar al nostre país l'enfrontament de classes. Escamparà els seus errors per tot el món i promourà guerres i persecucions a l'Església. Els bondadosos seran martiritzats i el Sant Pare haurà de patir molt i un gran nombre de nacions seran destruïdes. I això no ho dic jo, Això ho diu la Verge Maria, els pastorets de Fàtima. Sí, la taca d'oli del comunisme s'està escampant fins aquí mateix, a la nostra parròquia, a davant dels nostres ulls. El comunisme i l'ateisme s'estan infiltrant aquí, a casa nostra. Tenim els sindicalistes i tenim els revolucionaris i tenim els ateus i tots els tenim al costat. I les que no escolten el sermó del seu rector també cauran en mans de les hordes roges. Senyor rector, hauríeu de venir a veure això. Què passa? Què? Acusat profanar els murs de la casa de Déu. Això és una hecatombe. No podem continuar així. La mà del dimoni bolxevic ha arribat a les mans de Santa Garaula. Netegeu ara mateix. Senyor rector, nosaltres no ho hem embrutat. Han estat ells. Ells què? Faré que els engarjolin per la resta dels seus dies. Els russos? Doncs ens heu dit que ja eren aquí, que atacaven l'església, que ho netegin ells. Però ho deia en sentit figurat, babaues. Les coses no us les heu de prendre al peu de la lletra. Ei, on aneu ara? No us he dit que netegéssiu la façana? Però també ens heu dit que no ens ho prenguéssim al peu de la lletra. Tu em collones o em dius bonic? No us agrada el bistec rus, senyor Batlle? Em parleu dels russos. Han contaminat tots els treballadors del món amb la seva revolució. Ara els meus també volen fer vaga. A les meves filatures, a casa meva, que pago poc, diuen. Mosseguen la mà que els dóna menjar. Haurien de besar el terra que trepitjo. I això no és res. Han embrutat les parets de l'església amb pintades blasfemes i revolucionàries, ras i curt. Això és la fi del món. Colla de bolxevics, pudents i llardosos. Han matat els tsars i tota la noblesa. Senyors, hem de fer alguna cosa. El populatxo només entén el bastó. Va, mà dura, això és el que convé. Prou que ho sé. A Barcelona, els empresaris han creat el sindicat lliure per tal de protegir-se entre ells. I si algun agitador es passa de la ratlla, pim, pam, pum, hora pro nobis. A Barcelona se les saben totes. Jo faré el mateix. Si no n'aprenen, declararé el lockout. Què dieu que fareu? Tancaré les filatures. Ja m'agradarà veure com s'ho fan per menjar cada dia. Així, doncs, suposo que serà impossible que els vostres obrers es deixin fer unes fotos. Fotos? Artístiques. Necessito un nou material per enviar al duc de Wembley. Ell m'ha fet arribar unes plaques dels seus miners en calça curta. Unes cuixes impressionants. Mireu. Pel que m'explica les seves cartes, aquests homenassos només pensen en una cosa. Es diu fot ball. Fot ball.
Un altre ball? No. Sant Antoni Maria Claret ja ho deia ben clar. Jóvenes que vais bailando, al infierno vais bajando. No, és cap ball. És un esport. És jugar en calça curta. Els miners anglesos hi tenen molta tirada. N'he sentit a parlar. A Barcelona han fet un equip i sembla que té molt d'èxit. Portar la lluita de classes al terreny de joc, posar-hi normes i regles. No està mal pensat. Panem et circenses. Que traduït vol dir contents i enganyats. Senyors, m'ha tornat la gana. Això de treballar els diumenges no ho podem acceptar! No! Hem de reivindicar la setmana laboral de 80 hores. És inhumà fer-nos treballar més. Escolteu, si el ball ens pagués amb diners de debò, encara, però ens dona paperetes del seu economat i acabem tornant-li els 4 quartos que ens paga. I els nens de menys de 8 anys no han de treballar. Això és innegociable. I les dones han de cobrar com a mínim la meitat que vosaltres. Sí! Companys, a Barcelona ha començat la vaga general a la canadenca. S'ha declarat l'estat de guerra. No podem esperar més. Hem de lluitar. Vaga general! Vaga general! Guerra al capital! Guerra! Arriba, fallas de la tierra, empieza bélica legión. Sou vosaltres els obrers o sou els cors d'en Claver? Totes dues coses. Les forces vives volen negociar amb 2 representants vostres. Companys, per escoltar-los no hi perdrem res. El nostre objectiu no canviarà. Hem d'enderrocar els amos, crear una societat sense rics ni pobres. No cal que us hi escarrasseu. Mai no serem iguals. De porc i de senyor se n'ha de venir de mena. Això no hi ha qui ho canviï. Ens sumarem a la vaga general de Barcelona. I encara que ens envieu els pistolers del Sindicat Lliure, no aconseguireu fer-nos por. Bé, una mica, però no gaire. No cedirem a les amenaces. No acceptem la coacció. El que heu d'acceptar amb resignació cristiana és la vostra posició dins l'ordre natural de les coses. I qui l'ha decidida, aquesta posició? Déu! Quan s'acabi la revolució no hi haurà Déu. Assumpte solucionat. Calla! Sacríleg! No sigueu innocents. El món rutlla perquè hi ha uns que manen i uns altres que creuen. Com les formigues, hi ha les obreres i la reina. Ho porta la natura. És inútil voler rebel·lar-se contra això. Aviat ja no hi haurà diferències. Per això s'ha inventat la lluita de classes. Va, la lluita de classes. Sembla que encara aneu a escola. No sé de què us queixeu, si viviu millor que mai. Uns viuen millor que altres. Els que sou dalt. Els que som dalt i som per alguna cosa, cargol. Perquè sou uns opressors. No, perquè som millors. Fals. Escolteu. Sortirem de dubtes, posem-ho a prova. Enfronteu-vos, però d'una manera civilitzada. Ja podeu posar a prova el que vulgueu. No n'hi ha d'homes millors i pitjors per naixença. Doncs et demostrarem que nosaltres som millors de tal manera que no en tornaràs a dubtar mai més. Quan vulgueu i on vulgueu. Coneixeu el futball? Em sembla que ens hem deixat entabanar. No saben amb qui se les heuen. Els treballadors estem més ben dotats per l'esport. Som més oferts. Ara tenim l'oportunitat de donar una lliçó als amos i aconseguir d'un cop les nostres reivindicacions. Es tracta de jugar un partit de futbol. Ja sabeu com va, oi? Un partit de què? De futbol. I com es balla? Ai, mare meva. No et quedes a l'entrenament? Justament ara hi anava. Com? Propietaris contra treballadors. Jo sóc propietari. Com el Pere Pau, el notari, l'apotecari. El meu equip és l'altre. Aniràs contra ton germà. Ets tu qui va contra la llei i l'ordre. De tota manera no hi teniu res a fer. Us matxucarem. Ho heu sentit, companys? Aquest partit és més que un partit. Ens hi va la dignitat. I la vaga què? L'havíem de fer demà passat. Demà passat és el partit. El primer és el primer. Els demostrarem de què som capaços i després farem la vaga. Anem per feina. No patiu. El futbol és molt fàcil. Cada equip té una porta. Es tracta de ficar la pilota dins la porta de l'altre equip, però sense tocar-la amb les mans. I com ho hem de fer? Bufant? Amb els peus. Vinga, Perico, tu mateix. Sí.
3 i amunt. 1, 2, 3 i amunt. 1, 2, 3 i amunt. 1, 2 i descans. No vareu, ens vareu dir que jugaríem a pilota. Ja hi arribarem. Hem de seguir fil per randa les instruccions del duc de Wembley. Això ens farà invencibles. En primer lloc, hem d'escalfar el cos. Jo ja hi vaig prou de calent. Ara ens toquen els exercicis de malucs. Fixeu-vos en mi. Maluc endavant, maluc endarrere. Maluc endavant, maluc endarrere. Vinga! Maluc endavant, va! Maluc endavant, maluc endarrere. Maluc endavant, maluc endarrere. 1, 2 i descans. I ara, repetiu amb mi. Els esclafarem. Els esclafarem. Els matxucarem. Els matxucarem. I els humiliarem. I els humiliarem. Que bonic és l'esport. I ara, 3 galledes d'aigua fresca per tothom. I després, sessió de massatge. A veure si endevineu qui és el massatgista de l'equip. Servidoret! Jo ja fa anys que no em rento, no començaré pas ara. Jo vaig net com una pardera. I jo també. Demà a les 9, entrenament. Oh, no, jo poc que podré venir a les 9. A aquesta hora tota la parròquia és a l'hostal. Jo tampoc he d'anar a signar unes escriptures. Jo no puc deixar la botiga oberta. Senyors, us recordo que amb aquest partit ens juguem el nostre futur. Demà a les 9 tothom aquí. Abans de marxar, ajunteu-vos, que us farem una foto. Gori? Ara digueu futball. Futball! Pare, puc parlar un moment amb vos? No, Per què? tinc agulletes fins a les orelles. És que jo també vull jugar a futbol. El futbol és cosa d'homes. Mira com he quedat jo el primer dia. Imagina't tu. Em sembla que aquesta nit dormiré aquí. Ai, no em veig el cor de pujar dalt. Què feu, padrina? Tenyeixo les samarretes del foc. De quin foc? Foc! Fraternitat Obrera i Camperola. L'equip dels proletaris. El vostre foc l'apagarem d'una pixarada. Foc. Quin nom més poca solta. I vosaltres com us dieu, si es pot saber? Reial Futbol Club Atlètic Sporting Racing Garaulenc. Abans no hàgiu acabat de dir com us dieu, ja us n'haurem fotut 4. Em penso que no. Com ha anat el vostre entrenament? Molt bé. I vosaltres? Flors i violes. Això del futbol, per vosaltres que esteu acostumats a fer vaga tot el dia, deu ser molt dur. En canvi, per nosaltres que Tu sí que vius amb l'esquena dreta. Et passes el dia mirant com creixen les tomaqueres. Si fessis el torn de nit a la fàbrica, sabries quin pas s'hi dona. El futbol, per nosaltres, és bufar i fer ampolles. Oncle, jo podria jugar amb vosaltres. Passa cap a fora! Has acabat d'enfilar els tomàquets? No, encara. Doncs fins que no acabis no em demanis res. Apa. El vostre foc és un foc d'encenalls. No ens en ficareu ni un. Colla de replegats. Caragirats? Ho dius per mi? No, per la padrina. Escolteu, jo podria jugar... Passa cap a fora! Tens més de 12 coves de tomàquets esperant-te! Per on anàvem? T'estava dient que eres un caragirat. Ah, sí? Mentre jo sigui l'hereu, ningú em dirà caragirat a casa meva. T'ho dic ara que vas contra els treballadors i contra ton germà. I t'ho diré al camp, quan perdis. Amb una sola cama i a peu coix us guanyaríem. Botifler, mort de gana, opressor, perdulari. Germà contra germà, ningú no hi guanyarà.
estimada. No podia estar-me més dies sense tu. Fa una eternitat que no estem sols. És que he estat molt enfeinat. Doncs reposa una estoneta. No facis soroll, que tothom dorm. Què fas? Si aquest és el lateral dret i aquest és el lateral esquerre, cal crear un eix vertical d'atac des de la línia de mitjos. En una paraula, el davanter centre. Aneu a cagar, tu i el teu futball! Si això fas en un partit, segur que t'expulsen. Aquí el que està expulsat ets tu! Fora! Gràcies per la teva ajuda, Laura, però no ho acabaré mai. L'esperança és l'últim que es perd. Calla i treballa. Ho sents? Comença l'entrenament. Anem a mirar una estona. Però i els tomàquets? Deixa estar els tomàquets, igualment no ho acabaré. Companys, demà és el gran dia. En aquest darrer entrenament assajarem un punt important del joc, la passada. Bernat, heu d'agafar l'Arauet. Ell també ha de jugar. Aquí no estem jugant, mosseta. Estem defensant la dignitat dels obrers i els camperols de les valls de Santa Graula. La passada és el més important. Es tracta de donar la pilota a un altre del nostre equip que estigui més a prop de la porta contrària. És ben senzill. Passa'm-la, Perico. Tranquil, Tomàs. No, ja em llenço jo al Pau. Tres potes, prou! En Perico és el teu equip, és un company. I la solidaritat obrera, què? Em penso que m'estimava més anar de cap al pou. On és la pilota? Nano, passa-la. Vinga, que és per avui! Va, demostra'ls qui ets. Me l'haureu d'aprendre. Tu t'ho has buscat. Som-hi, nois! El teu nebot és un fenomen. El davanter centre que ens faltava. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem coeli et terra visibilium omnium et invisibilium. El meu tot el dia parla del futbol. El teu i tots els altres només hi tenen el futbol al cap. Sembla que s'hi juguin, vés a saber què. I això que ja se sap qui guanyarà, els amos són amos per alguna cosa. Mare, sembla mentida que parleu així. El Reial Futbol Club Atlètic Sporting Racing Graulenc esclafarà, matxucarà i humiliarà el foc. Jo tinc un fill a cada banda. El foc s'apagarà. Encara us endureu una sorpresa. El foc és un equip de baix pressupost, però molt combatiu. Dominus vobiscum. Cum spiritu tuo. Faran riure tots plegats. I el teu Bernat el que més. Tu els meus fills no te'ls posis a la boca que els emporques. Ridícul faran. Ridícul. El ridícul fas tu. Quan el teu home et posa banyes amb la primera que trobes. Això no m'ho diràs fora de l'església. Tinc dues boques, jo. Ah, mira qui parla. El teu home va deixar de posar-te les banyes el dia que el van enterrar. Això del futbol és increïble. Fins i tot les dones. És un fenomen. Ens ha driblat a tots. No hi havia manera de prendre-li la bimba al malparit. I com corre, oi? Quan el veus no sembla que pugui córrer tant. Fenomen. Ha estat tot un descobriment. En lloc de peu sembla que tingui mans. La fica ja un vol. Quan ha parat la pilota, jo ja he vist que tenia maneres. I com corre.
Sembla que tingui 3 potes en lloc de 2. 3 potes. Primer de família. Ara sí que veig clar. Els hi fotrem una pallissa. Pel foc! Pel foc! 3 potes. En Tomàs de Cal Tres Potes és el fenòmeno. Ho havia de dir. Va haver de saber-ho. I no els durarà gaire. Senyor Baró, el partit és demà i encara no hem tocat pilota. Avui començarem. Abans, però, us he d'explicar unes quantes qüestions tàctiques. Catecisme i doctrina, no et fots per donar 4 puntades de peu a la pilota. Vull que sapigueu que no toleraré cap mena d'indisciplina al vestuari. Alguna pregunta, Cargol? No. Feu. Bé, jugarem amb un sistema de 4-4-2, amb els centrals avançats per reforçar el mig camp i els mitjos volants enganxats a les bandes per obrir espais. Perdó? Sí, ja sé que em direu. Sóc conscient que aquesta disposició demana un cervell que distribueixi el joc. I entre vosaltres és difícil trobar un cervell. Però acabo de solucionar aquest problema. Senyor Baró, ja és aquí. He rebut informes sobre un jugador excepcional. I jo, com a directiu i responsable tècnic de l'equip, he decidit invertir en el seu fitxatge. Ei, el Reial necessitava un revulsiu, un fenòmeno. I ha estat jo qui l'ha trobat. Que passi. Què és això? En Tomàs de Cal Tres Potes, el fenòmeno. Passa. Jo el represento. I de què va vestit, si es pot saber? És l'uniforme del nostre equip. Els colors que hem d'estimar. Ah, no! Jo això no m'ho posaré mai! Formosa donzella, en els moments difícils, la vostra companyia ha estat el far que ens ha guiat cap al nord desitjat. Avui, estimada Beateta, us demanem que intercediu per nosaltres i ens ajudeu a vèncer en la batalla contra les forces soviètiques. Va, vinga, ja n'hi ha prou. Ja us he entès, la Beateta, home. Però si acabo de començar. Suficient, us ho dic com a professional, nois. L'ofrena. En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant, amén. Havia dit jo que vindrien aquí. Nosaltres també ens hem d'encomanar a la Beateta. Però què dius? Si nosaltres som ateus. Deixa'm estar. Ara que en Tomàs de Cal Tres Potes juga amb ells, qualsevol ajuda és bona. Ja li han pagat de fitxa. Una truja oberta en canal, mig quintar de blat i una bota de 7 cargues plena de vi bo. Em sembla una indecència. Per donar-li 4 cops de peu a una pilota. On anirem a parar? El futbol és així. Anem per feina, Perico. Agenollem-nos. Mira que si ens veiés algú. Beateta, Cargol, de genolls us implorem la vostra protecció. Potser hauríem de cantar. No em volia saber d'altra. Tots com un home sol. Segur que vols jugar amb aquesta colla de ganàpies? Si no en tenen ni idea. Abans que se n'adonin, ja els hauré fet 4 gols. I el pare ja ho sap, que jugaràs. Oh, no encara. On és el càntir? Me'l posaré al costat de la porteria per anar traguejant. Àngela Maria, si sembles un burro per Sant Antoni. Què us passa a la boca? Jo no li sé veure la gràcia. Pare, quan falteu ho recordaré sempre així. Les patacades que et fotré recuperar. I aquests drapots?
Pancartes per animar el nostre equip. El vostre equip? L'hereu sóc jo? Vos heu d'anar amb mi? Amb el futbol no hi ha família. Aquesta bandera ens agermana. Soc del foc i sempre seré del foc. I tu em vas vestit així? Jugarà amb el foc. T'ho prohibeixo. Que tens por de jugar contra el teu fill petit? Diuen que és un davanter centre nat. No, no. Que faci el que vulgui. Ja has enllestit la feina, suposo. No, encara. Doncs no hi ha futbol, t'ho vaig advertir. Para, ho juro que demà ho acabaré, sisplau. És la meva última paraula. Res. Això és que s'ha assabentat que ara som comunistes i no vol saber res de nosaltres. Reaccionària. Beateta, penseu que Jesucrist amb els seus deixebles va fundar la primera comuna? La primera cèl·lula comunista de la història. Encara que ell no era ateu, ho reconec. Però això és perquè encara no havia llegit Bakunin. T'estàs embolicant. Sort que no existeix, perquè si no ens la carregàvem de debò. Potser tens raó. Anem-se'n. La Beateta no vol saber res de nosaltres. Ei, proletaris! Què volíeu? Va, parleu ràpid, que estic enmig d'una festa divina. Beateta, ens heu d'ajudar a guanyar el partit. Però vosaltres no n'aguanteu. No! Sí, ni Déu, ni pàtria, ni amo. I aleshores jo què hi faig, aquí? Vos no sou real, sou una aparició. Precisament, punyeta! No discuteixis, que ens deixarà plantats. La religió és l'opi del poble. Ja n'estic tipa d'aquesta cançoneta! S'ha acabat. La religió ja no serà més l'opi del poble. A partir d'ara ho serà... Ho serà... el vostre estimadíssim futbol. Ho veus? S'ha picat! Vos hi sabeu amb quin propòsit hem organitzat tot això del futbol. Com a àrbitre hauríeu de mirar que la cosa vagi per on ha d'anar. La cosa... El partit! Si els resultats no ens afavoreixen, les conseqüències poden ser funestes per a la Santa Mare Església. Voleu que faci trampes? Que prevariqui? Que menteixi? Bé, sí. La idea era aquesta. Però jo no ho puc fer, això. És per tenir-los contents, home, pel bé comú. L'objectiu era tenir el poble entretingut, no fer-me pecar. Segons el duc de Wembley, els àrbitres sempre tenen aquesta dèria de la imparcialitat. Però hi ha sistemes. Diners? Digueu-nos, senyor rector, acceptaríeu un donatiu anònim? Com d'anònim? Home, molt anònim. He de renovar els bancs de l'església i a Cala Benista m'han fet un pressupost de 150 duros. Amb això puc comprar un escó al Parlament? Però no estem pas parlant de vos, parlem d'un donatiu anònim. 100 duros. 130. 110. 120 i 2 garrafes de vi. 115 i 3 garrafes. Fet. Podeu deixar el vostre donatiu anònim a la sagristia, sense barrar i el portador. Ens signareu un rebut? Ni pensaments. Bé, per preguntar no es perd res. Això del futbol és una mina. Per ha corregut la veu que hi havia un partit, ha vingut gent de tot arreu. De veritat, no sé pas què hi troben. Hostaler, una ampolla de conyac per celebrar la victòria! Quina victòria! La del foc! Li fotrem molta llenya al foc. Poc que te crec! No t'hi jugaries per res. 2 duros, si t'hi atreveixes. I tant, 2 duros. Algú més vol apostar? Sí, jo m'hi jugo un duro pel foc. I jo també. 3 duros. No, para, alto el carro. Ho apuntarem que després us en desdireu. Farem 2 columnes. Aquí, que s'apuntin els que apostin a favor del Reial.
I aquí els del foc. I si empaten? Sí, entre l'1 i el 2 d'això, quin número hi ha? Poseu-hi la vostra firma. Ah, sí. Aquí que s'hi apuntin els que apostin per la part. Vinga, aneu passant. Encara farem calés. Els del foc no hi tenen res a pelar. Nosaltres tenim el fenomen. Doncs n'hauríeu d'anar cap al camp. Quina hora és? Les 12. Cago en dena, faig salats. Tu vigila les apostes. I que tothom pagui el beure, Padrina, voleu dir que cal... 4 Ave Maria sempre van bé. I em sembla que el foc necessitarà tota l'ajuda. Vinga, què hi feu aquí? Venim a pregar pel nostre equip. Colla de reaccionàries! Però com goseu entrar a l'església amb pancartes vermelles? Sacrílegues! Però soviètiques! Padrina, no els feu cas. Nosaltres, a la nostra. Vinga! No podem deixar-los sols i us preguem amb energia que els del foc facin 10 gols. Beateta Cargol, Beateta Cargol. Per nostra passió sagrada, adorable Redemptor, no podem deixar-los Companys, ha arribat l'hora de la lluita final. Ara hem de demostrar que tot l'esforç que hem fet no ha estat en va. Visca el foc! Visca! Visca Catalunya! Visca! 1, 2, 1, 2, Esteu a punt? I amb ganes de començar. Doncs vinga, cadascú al seu camp i que guanyi el millor. Un moment! Hauríem de fer una foto pel duc de Wembley. Goli! Atenció, digueu futbol! Futbol! Encara no has acabat? T'ho deia jo. Potser amb una mica d'ajut. Gràcies, però entre tots dos tampoc no ens en sortirem. Però si fóssim més... Els teus companys de classe han format la penya Arauet. Entre tots acabarem la feina. Volem veure't jugar. Fenòmeno. Ajudeu-me! En Tomàs que el Tres Potes ha tirat en perill al pou. Ja ho hem vist. I l'àrbitre què? És un venut! Perico, com te trobes? Em sembla que això és el final de la meva carrera esportiva. Jo me'n torno al camp. Sou uns abusenanos. Pobre Perico, ha caigut sol. Ja heu vist que l'àrbitre no ha jugat cap falta. Perquè l'àrbitre va amb vosaltres. Si no sabeu perdre, no jugueu. Vas,
Dones, ajudeu el notari, que ha pres mal. Senyor notari, què us han fet? El bèstia d'en Pere Pau, que no sap amb qui juga. No l'he vist venir, se m'ha tirat a sobre. Noi, són coses del futbol. Tornem al camp. Qui és l'assassí, ara? Però això ha estat un del vostre equip. Excuses? Mitja part. No podem continuar així. Estem a la mitja part i continuem 0-0. Recordeu el nostre donatiu anònim. Oh, per què voleu que hi faci això, pobre de mi, si no es creen ocasions? Heu de xiular un penal. No hi veig cap més remei. Ah, sí, el reglament. Ningú no se n'adonarà. Les regles del joc en aquest punt són confuses. Per xiular un penal s'ha de fer una falta, i grossa. La faré jo, la falta. Per això no passeu pena. Més fàcil no us ho podem posar. Comença la segona part, canvi de camp. Comença la segona part. Ara ve la nostra. Tant que gallejàveu i encara no heu fet cap gol. Ni vosaltres tampoc, perquè ens estem donant peixets. Això més que un partit de futbol. Sembla una batalla campal. Encara sort que els de casa no han pres mal. No encara. Com falta per acabar? No, pas que abans, s'acabarà abans, perquè no quedarà cap jugador. Com van? 0-0. Si ton pare et veu aquí, et clavarà una llisada. Ensenyar-t'hi la feina. Vaig a jugar. Què dius a jugar? No veus com les gasten? Et tancaran els ossos! El meu equip em necessita. I és tot un professional. On jugo? A la defensa, al mig camp o a la davantera? Puguis, Ramonet, on puguis! Campi qui pugui! Amb les mans. La falta era fora de l'àrea i a més ha estat sense voler. I ara va per la pilota. Jo he xiulat el que he vist. S'han de saber acceptar les decisions arbitrals, senyor Batlle. Aquí no sou l'amo. Aquest àrbitre està comprat. Voleu veure com us expulso? Deixeu. Els pocs que quedem només falta que us fossin fora. Serenitat. Segons el duc, un penal és una lluita psicològica entre el porter i un davanter. Cadascú intenta endevinar les intencions de l'altre. Senyor Baró, amb tots els meus respectes, foteu al camp que em desconcentreu. Deixant que son pare. Però si érem al llit, Anoca! Me n'he anat per la banda, li he fotut cop de colze al notari i he arrencat a córrer cap a la porta del Reial. Com un llamp, com un lleó, com una bèstia. Ningú no podia seguir-me. Com és que no has fet gol? Per què no duia la pilota? Està
estat un robatori, ens mereixíem guanyar. Home, si només heu arribat a port una vegada. I el penal, se l'ha tret l'àrbitre de la butxaca. L'arbitratge ha estat impecable. Escolteu! Ara que ja hem jugat, hauríem de parlar de la vaga de la fàbrica. L'última assemblea. Què? Però que no te n'adones, Perico? La nostra victòria ha estat completa. A hores d'ara els propietaris deuen estar mossegant-se els punys de ràbia. Quin excitat. Unes fotos excel·lents. El duc de Wembley es quedarà poc abadat. Mireu, senyor Batlle, d'aquesta hi sortiu vos. Aquest moment va ser boníssim. Fixeu-vos com protestava el penal. Què, senyors, deveu estar contents, eh? Sé o no sé complir amb les coses que hem pactat. Heu estat impecable. Ningú no parla de vaga. Estan tan contents amb la seva victòria. I a l'església s'han acabat les pintades, els bolxevics s'han fos. No s'han fos. Simplement estan enderiats amb una altra cosa. No hauríem d'organitzar un partit cada mes? Què? Cada mes? Cada setmana? Mentre corren no pensen. Sí. Mens sana, incorpore sano. Ja ho deia Sant Antoni Maria Claret. Jóvenes que vais pensando, al infierno vais bajando. I això només ha estat el principi del principi. Doncs jo proposaré al duc d'organitzar unes competicions a nivell internacional. Una lliga europea? Fotografies alemanys, francesos, italians, tots en calça curta. I les fàbriques treballant sense parar. Tota Europa convertida en un paradís de pau i esportivitat. Amics meus, mal m'està el dir-ho, però som uns genis. Gori, fes-nos una foto. Pau! Heu guanyat vosaltres, ho reconec. Però m'he trobat un de Santa Llorença de les Esgarrifances i m'ha dit que volen jugar un partit contra nosaltres. Els de Santa Llorença? Ens els menjaríem en 5 minuts. I què voleu? Acabar tots amb el genoll trencat com jo? Ara és un moment d'oblidar-se del futbol i organitzar-nos. M'ha dit que si juguen 3 pernils. Un moment, però contra qui volen jugar? Contra el foc o contra els del Reial? No, contra tot el poble. Hem de fer una selecció. Però com vols fer una selecció si del foc no se'n salva ni un? La vaga! Sí, té raó! Escolteu en Perico! És l'únic que conserva el senderi! Sí, la vaga, hem d'actuar, hem d'actuar. De totes maneres, els meus jugadors tenen molta més classe que els vostres. L'únic l'Arauet, i perquè és fill meu. Però jugarem o no jugarem contra aquesta tropa de malparits? I esclar que jugarem! Que vagin preparant els pernils! Sí, perquè aquesta vegada no hi haurà aposes, que he perdut massa calés. Va, això de l'1x2 no té cap futur. Penseu en la nostra lluita. Hi ha companys que han donat la seva vida. Va, calla, tu, que sembles el senyor rector! Amb el senyor rector no t'hi fiquis, que ha fet un arbitratge impecable. Som-hi. De laterals, amb Tomàs de Can Trespotes. El Pere Pau. I de davanter centre, l'Arauet, això està clar. En Pere de Cal Puça. El Facut i el Genís de Cal Semions. En Bernat Cargol de mig camp. Jo, del porter. En Pepet i l'Avanist. No va dir la meva teta. El què? L'opi del poble.